Avui la CUP hem fet arribar una proposta tant a la presidenta del Congreso de los Diputados, la senyora Batet, com al president de la Mesa del Parlament de Catalunya, el senyor Torrent. Una proposta que consisteix en que la part del sou pensada i destinada a dietes i desplaçaments i altres extres sigui destinada íntegrament a fer front a l'emergència sanitària que vivim en el moment actual. De què estem parlant? Estem parlant que els diputats i diputades, cada mes, per exemple, en el meu cas, ara mirava la nòmina del mes de març, ja tenim d'entrada un sou desorbitat i molt allunyat de la realitat social de la classe treballadora, de la realitat salarial de la classe treballadora. En el meu cas, per exemple, he cobrat aquest mes de març 4.832 euros, dels quals 2.154 estan pensats per això, per desplaçaments, per dietes, etc. Obro un parèntesis. Ja sabeu que a la CUP tenim un règim de sous que sí que s'adiuen a les realitats de les classes populars i el nostre sou està comprès entre els 1.500 i els 1.800 euros. Tenco parèntesis. Deia, d'aquest sou de quasi 5.000 euros, 2.154 estan pensats per desplaçaments, sous, etc. A més, aquestes indemnitzacions que s'anomenen estan exemptes de tributació. Doncs nosaltres el que diem és que aquesta part, com a mínim, sigui dedicada de forma íntegra a l'emergència sanitària, no només dels diputats i diputades de la CUP, sinó de tots els diputats. En el cas del Congreso estem parlant de 1.921 euros per diputat. Fent un càlcul aproximat, estaríem parlant que si aquesta mesura que hem proposat a la senyora Batet, Roger Torrent, fos acceptada i tirés endavant, estaríem parlant de la possibilitat d'injectar uns 800.000 euros directament a fer front a l'emergència sanitària. Aquesta és la nostra proposta. Ja sabeu també que la nostra proposta, que ens hem cansat de repetir en tots els espais on hem pogut, és la que tots els diputats i diputades ens abaixem el sou, perquè és un abús tenir sous d'entre 5.000 i 7.000 euros mensuals. Cap persona de les classes populars i treballadores que avui estan patint aquesta crisi a la seva pell es pot imaginar el que significa aquesta diferència. Per tant, per ser exemplars, esperem que la senyora Batet i el senyor Torrent escoltin la nostra proposta i puguem fer una bossa de diners que pugui anar destinada de forma directa a la sanitat pública.